jo soc Alba Fluixà, també he publicat a la col·lecció 1000 poetes d'un país de Germania el llibre En el camí de l'alba, i jo no estic a l'antologia Estels de paper, sinó a l'antologia que ha eixit fa poc, titulada Màtria, que també la teniu ahí. Vaig a començar recitant 2 poemes del meu llibre. El primer es titula Un altre port. Recala el vaixell a un nou port. El rebombori és confús. Els mariners no saben on anar. Després de tants cants de sirena, la terra ferma sembla encara més irreal. Enlluernats per totes les meravelles que els ofereixen els carrers i els mercats, vaguen desorientats, atabalats i famolencs per no poder menjar, de tan paralitzats com estan en tindre, de sobte, tantíssimes delícies que triar. Pot ser en uns dies la lluentor s'apagarà i els mariners anhelen de nou la llibertat infinita de la mar. O tal vegada la terra ferma aconseguesca mantenir-ne l'encant i els mariners hi troben la felicitat. Aquest és un misteri que el temps resoldrà. Ara, però, no cal pensar-hi. Millor deixar-nos gaudir del goig de la retrobada. Mariners, ja m'heu sentit. Assaboriu la terra sense por. El futur és incert i llunyà i el plaer és ací i ara. El segon poema que llegiré es titula Pell. I anem allà. Intentaré convertir-me en serp, mudar de pell i aconseguir-ne una nova que em lleve aquesta corfa d'innocent. Vull una pell de caçadora, una pell forta, dura, potent, capaç d'incitar, estremir i acovardir tot al mateix temps. Vull una pell que cride, que cante, que convide a tocar-la i a besar-la. Necessite una pell resplendent que m'ajude a cridar ben fort. Mireu el que es perd del món. Una bella pell d'Artemisa, la caçadora més consumada, que m'envolte i em protegesca i rendir-li comptes només a la lluna i a la terra. Vull ser caçadora, ja mai més pressa. El tercer poema que vos llegiré és un dels que estan a l'antologia que vos he comentat, titulada Màtria, i es titula Manifest. Continuaré negant, tossudament, l'encant dels focs d'artifici. No deixaré que la lluïssor em tempte. Continuaré cercant rere la nit el camí cap a l'alba. No deixaré que la son em freni. Continuaré marxant cap al matí per trobar-me amb el raig vertical del migdia. No deixaré que la calor m'espante. Continuaré afirmant, tossudament, l'encant infinit de la travessia.